Albert Salvador va agafar el relleu de Xavier Pallarès de Junts, que ha estat el delegat del govern a les Terres de l'Ebre la darrera dècada. Salvador, de 52 anys, serà el segon delegat d'Esquerra Republicana. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Senya, és dimarts 15 de juny. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. La plataforma en defensa de l'Ebre adverteix al nou govern català que no acceptarà el projecte de la planta de saladora de Cunit, que consideren una manera de portar aigua de l'Ebre a Barcelona per la porta falsa. El ple de l'Ajuntament de Vilafranca del Cid celebrat aquest dilluns ha aprovat els actes que durarà terme la Comissió de Festes del 12 al 17 d'agost durant la setmana cultural que substituirà les tradicionals festes d'agost. En la sessió també s'ha adjudicat la gestió de les piscines municipals i el gimnàs. No, no. Del Tebre ja disposa de l'informe de costes de l'Estat per a poder aprovar el nou POUM. Així ho ha avançat l'alcalde Lluís Soler aquest dimarts després de fer un balanç dels seus dos anys de mandat. No, no. La companyia de teatre La Trup Malabó ha aterrat a la comarca dels Ports. Dissabte els veïns i visitants de Cintorres van poder gaudir de l'obra Sofí, un espectacle de circ líric femení dirigit a tots els públics. Albert Salvador serà el nou delegat del govern a les Terres de l'Ebre. El Consell Executiu l'ha nomenat aquest dimarts juntament amb la resta de delegats territorials de la Generalitat. Salvador, de 52 anys, serà el segon delegat d'Esquerra Republicana i agafa el relleu de Xavier Pallarès de Junts, que ha estat delegat la darrera dècada. El republicà Albert Salvador serà el nou delegat del govern a les Terres de l'Ebre. Substitueix a Xavier Pallarès de Junts després d'una dècada com a màxim representant de la Generalitat al territori. L'executiu de Pere Aragonès ha nomenat aquest dimarts els diferents representants territorials del govern, entre els quals Salvador. El també primer tinent d'alcalde de la Ràpita era el candidat més ben situat dins la Federació Eberenca d'Esquerra, però la incògnita sobre qui ocuparia el despatx del carrer Moncada s'ha mantingut fins al final. El pacte de govern entre Esquerra i Junts va determinar que aquest cop la delegació de les Terres de l'Ebre corresponia als republicans. Albert Salvador ja havia estat cap de gabinet de Lluís Salvador quan l'actual diputat d'Esquerra va ser delegat del govern entre el 2006 i el 2010. Des de 2011, Albert Salvador és regidor i portaveu d'Esquerra a l'Ajuntament de la Ràpita i el 2015 va assumir la primera tinença d'alcaldia amb Josep Caparrós com a alcalde. Des del 2019 també ha estat director de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, l'IDC. Tant Salvador com Caparrós estan acusats de desobediència, malversació i prevaricació per la suposada organització de l'1 d'octubre a la Ràpita. Encara no hi ha data per a la celebració del judici a l'espera dels escrits d'acusació de la Fiscalia. Un dels principals reptes del nou delegat serà com aconseguir un major grau de representativitat política per a les Terres de l'Ebre, una de les propostes d'Esquerra Republicana la passada campanya. S'han plantejat diverses alternatives al model de les vegueries davant dels obstacles jurídics d'aquesta via. De moment, la seva primera tasca serà nomenar la setmana que ve els nous directors dels serveis territorials de la Generalitat a les Terres de l'Ebre. La plataforma en defensa de l'Ebre ha advertit al nou govern català que no acceptarà el projecte de la planta desaladora de Cunit. El seu portaveu, Manolo Tomàs, desconfia del projecte que el considera una manera de portar aigua de l'Ebre a Barcelona per la porta falsa. La plataforma en defensa de l'Ebre, la PDE, ha advertit al nou govern català que no acceptarà el projecte de la planta desaladora de Cunit que l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, ha previst recuperar per interconnectar el Consorci d'Aigües de Tarragona, el CAT, amb la xarxa d'aigües Ter Llobregat. Manolo Tomàs ha assenyalat que el moviment antitrasbassament desconfia del projecte que considera una manera de portar aigua de l'Ebre a Barcelona per la porta falsa. Ells ho estan defensant com la desaladora del Foix, però això és mentida, és la desaladora de Covelles. I és una desaladora que ja estava, ja estava definida eh, en, el, en els anys del tripartit català i és d'interconnexió de, de, de les xarxes del Consorci de Tarragona i la del Consorci de Ter Llobregat, Barcelona, amb l'excusa que és una desalineadora. Això és una trampa, és una trampa. això s'ha d'aturar. I aquí el govern català i les élites polítiques de Brenques tenen una responsabilitat. No pot ser que ens col·liguen el que seria lo, la interconnexió de xarxes que, que tant mos ha costat, que tant han lluitat contra ella, per la porta falsa. O sigui, ens tenen tinguts, que si fiquen més o menys arena, al litoral del Delta, ja veurem la posa i no sé què, i ens estan creant una falsa batalla, no? al mateix temps estan impulsant projectes que atenten totalment contra el nostre futur. I això aquí el govern català s'ha de clarificar, i aquí pocs amics. O sigui, jo crec que aquí, jo penso, i me perdonaré la forma de parlar, però és que estic tremendament indignat pel doble llenguatge. Tomàs ha criticat que, com amb l'època del tripartit, es torni a parlar d'una desaladora reversible que podria enviar aigua tant al Camp de Tarragona com a l'àrea metropolitana de Barcelona. El portaveu de la PDE creu que el projecte és una trampa. Però es diuen reversible. És es que, és es que per tonto. Si es diuen reversible, quan faig que falta aigua a Barcelona ni de cap a Barcelona, quan faig falta aigua a Tarragona o al Camp de Tarragona o a, o a Puraventura, a Pura Ventura, se girarà cap a baix, no? Això és increïble. Una vegada feta aquesta obra, això serà incontrolable per a la gent del territori. I l'afectació del Consorci d'Aigües de Tarragona al futur de les Tardes de l'Ebre és brutal. O sigui, el desenvolupament econòmic, social i demogràfic d'Aria on va l'aigua no té res a veure amb l'estancament social i demogràfic i econòmic que tenim a les Tardes de l'Ebre. Segons el portaveu de la PDE, tant la Generalitat com la classe política del territori haurien d'aclarir quins són els seus objectius davant d'aquest i altres projectes que comprometen l'aigua de l'Ebre i el futur del Delta. Projectes com la desaladora de Cunit, però també l'ampliació del CAT o el canal de regadiu Xerta Senia. El ple de l'Ajuntament de Vilafranca ha adjudicat la concessió del servei municipal de la piscina coberta, de la descoberta i del gimnàs a l'empresa Esport i Diversió. En la sessió també s'han aprovat els actes que durà a terme la comissió de festes del 12 al 16 d'agost. El ple de Vilafranca ha aprovat la nova ordenança reguladora del servei d'abastiment d'aigua potable que permetrà reduir un 14% la tarifa dels abonats. En la sessió també s'ha adjudicat la gestió del gimnàs i de les dues piscines municipals. Ha adjudicat ja la concessió del, del servei de la piscina municipal, el gimnàs i la piscina descoberta, a a l'empresa Esport i, i Diversió SL, pues i, i ara pues eh, durant aquesta setmana es formalitzarà el contracte i pues en en setmanes en, en la propera setmana eh si tot si tot va bé i no ens falla res, eh ja obrirem els els tres serveis que que dona que dona el nostre centre esportiu. En el ple de l'Ajuntament també donava compte dels actes que durà a terme la comissió de festes durant la setmana cultural que tindrà lloc del 12 al 16 d'agost. Havíem fet unes quantes reunions i els havíem proposat així de fer una, un pressupost aproximat també de les, de les festes. Ells ens han passat un pressupost de 45.840 euros, dels quals pues, allí es realitzarà pues, la, una, una programació en la que s'inclourà pues, la presentació de, de, de representants infantils i de la joventut també activitats esportives, activitats infantils, teatre, concerts, alguna activitat de la rondalla, també algun castell de, foc, de focs i, per, per supòs, també doncs, la, la programació taurina. La situació de l'empresa Vilafranquina Maricler també va estar present, donat que el Consell ha aprovat la concessió d'un préstec de 9,5 milions d'euros en el marc de la línia de finançament del Fons València de Resiliència Fininval per tal de millorar la situació econòmica de l'empresa. L'alcaldessa Sílvia Colom, que fins i tot es va emocionar al tractar aquesta qüestió, va agrair el gran esforç de la gent del poble durant els mesos que no han percebut el seu salari. Donar les gràcies pues, a totes les persones que, que la veritat és es que m'emociona perquè han passat pues, per uns moments molt difícils i encara estan passant pues, per, a, per a que puguen, puguen tindre molt pront els seus ingressos, que és el compromís que, que també els nous gestors pues, han agarrat per a que, per a que pues, molt pront, pues, quan arriben els diners, pues, tota la gent pugui cobrar. I com no pues, eh, dir i agrair que pues, això no hagués sigut possible eh, si no hagués sigut pues, eh, per, per la sensibilitat que ha tingut el, el president Puig i, i això pues, n'hi ha que agrair-ho, n'hi ha que dir-ho. Ha sigut una persona que ha estat molt damunt de l'empresa. Eh, també voldria agrair pues, a, a la conselleria d'Hisenda, al conseller Vicen Soler i sobretot pues, a, a la persona que ha creat aquesta ferramenta que ha sigut eh, l'Institut València de Finances dirigit per Manuel Illueca. Finalment, el PSPB i Compromís presentaven una moció conjunta al voltant de l'accés a les vacunes contra la Covid-19 que comptava amb el vot a favor de tots els grups municipals, menys un del Partit Popular. L'Ajuntament de Morella aprovava aquest dilluns en el ple extraordinari el Pla Local de prevenció d'incendis forestals. El pla està avalat per 1,5 milions d'euros i planteja diferents mesures per als pròxims 15 anys per prevenir i disminuir la propagació d'incendis. El ple de l'Ajuntament de Morella ha aprovat el Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals, el qual contempla totes les actuacions que s'han executat en els darrers cinc anys en matèria de prevenció d'incendis. A més, es contemplen les principals causes d'incendis al territori on els jams en provoquen el 84,5%. S'estudia profundament la vulnerabilitat del territori, com afectaria un incendi i com s'estendria per les diverses zones del terme. Segons les seues característiques, quina capacitat de devastació tindria, segons el cas, i quines mesures prèvies de planificació podem prendre en cada situació per evitar-lo o almenys minimitzar-lo si arriba a produir-se. Precisament en això fonamenta la prevenció d'incendis. Què podem fer per a preparar el territori abans que es produïsca l'incendi? El pla està avaluat per 1,5 milions d'euros i planteja diferents mesures per als pròxims 15 anys. Tant el PSPB com el PP van votar a favor i van recalcar la importància dels ramaders de tota la zona que netegen el monte de forma natural, reduint la quantitat de combustible. D'altra banda, també es va aprovar l'adhesió a l'Agència Valenciana del Territori i una modificació del Pla General d'Ordenació Urbana per a la Vega del Moll. Es tracta d'una àrea que està qualificada com eh, no urbanitzable d'especial protecció, 323, són a d'usos prioritaris d'explotació forestal i totes les, eh, totes les àrees del voltant són eh, sol no urbanitzable comú, 332, són a d'ús prioritari agrícola. Entonces, pues ve, després de tots els informes de de conselleria i demés, eh, es, com diem, eh, vam fer ja l'aprovació inicial per a festa xicoteta correcció i ara el que portem al ple és la proposta per a la eh provisional. Per tant, eh, el que passem a votació és aprovar provisionalment la modificació del Pla General Estructural en les modificacions introduïdes per la Declaració Ambiental i Territorial Estratègica rebuda. I segon, remitir la proposta de modificació del Pla General Estructural i la Declaració Ambiental i Territorial Estratègica a la Conselleria Competent en matèria d'ordenació del territori, urbanisme, medi ambient i paisatge per tal que resolgui sobre la seva aprovació definitiva. Finalment, el ple de l'Ajuntament aprovava per unanimitat l'adhesió al Pla de Gestió de Residus Domèstics i Assimilables de la Diputació de Castelló. Deltebre ja disposa de l'informe de costes de l'Estat per poder aprovar el nou POM. Així ho ha avançat l'alcalde Lluís Soler aquest dimarts després de fer un balanç de mandat i explicar que el govern municipal projecta una inversió de 14 milions d'euros en equipaments, infraestructures i la imatge de poble. El govern de l'Airem del Tebre ha fet balanç dels seus dos anys de mandat des de la piscina Agustí Ramon Castellà, la piscina exterior del Centre Esportiu del Delta. Una piscina tancada des de fa 20 anys i que s'inaugurarà en els propers dies després que l'Ajuntament hi hagi invertit 258.000 euros. En paral·lel, s'ha iniciat la millora de l'accés al Centre Esportiu del Delta i a l'espai assistencial doctor Joan Santigosa. En total, l'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha remarcat que s'estan mobilitzant 14 milions d'euros en inversió al municipi, una xifra que ha qualificat d'històrica. Aquests dos exemples d'una obra que s'està acabant i una altra obra que s'està començant avui aquí al costat, eh, només són exemples, exemples de tota la gestió que avui per avui estem fent com a Ajuntament de Deltebre. Mai en la història del municipi de Deltebre, de l'Ajuntament de Deltebre, podríem dir que ens eh, trobéssim en una gestió de recursos públics del voltant de 14 milions d'euros, que és el que estem gestionant a hores d'ara en elements d'inversió. 14 milions d'euros que es diuen ràpid, però que mai s'havien produït una gestió de mobilització de recursos públics que en les pròximes setmanes, en els pròxims mesos, podran donar també un punt de llum pública i de valor afegit al nostre municipi. Soler també ha avançat que en les properes setmanes i mesos s'invertirà 1,4 milions d'euros en carrers, 400.000 euros en camins o 260.000 euros pel Centre Cultural del Barracot. D'altra banda, Soler ha avançat que en les properes setmanes i després de rebre l'informe pendent de costes de l'Estat es podrà provar un nou punt. És de molt de temps d'agonia no? i d'obstacle a través d'aquest informe de costes de l'Estat que estàvem esperant. La setmana passada finalment vam rebre aquest informe de costes de l'Estat i això ens permetrà en les properes setmanes eh, poder aprovar el Pla d'Ordenació Urbana Municipal. Un Pla d'Ordenació Urbana Municipal que donarà molt de sí, que aquí no hi ha inversió directa, però que la inversió indirecta serà molt i molt important. Soler també ha dit que amb la pandèmia el govern de l'Airem del Tebre ha estat al costat de les persones i les empreses. També és fonamental recordar que hem estat durant aquests dos anys en tota la crisi sanitària al costat de les persones i les empreses que ho necessiten en una mobilització l'any 2020 eh, tancada de més de 300.000 euros d'ajuts a, a, en, de, en 500 ajuts entre empreses i famílies a banda de les suspensions tributàries que ens han permès estar al costat de les famílies i les empreses eh, en referència als ajuntaments del territori. La comarca del Matarranya ha engegat un taller d'ocupació que se centra en el món de l'arqueologia. A través d'esta iniciativa i durant tot un any natural es formarà a un total de 10 alumnes en sessions teòriques a l'aula i a través d'eixides pràctiques que permetrà fer noves prospeccions arqueològiques a jaciments ibers localitzats als termes de Montrots, Rafels i la Portellada. Des de l'1 de juny i fins al maig del pròxim any, 10 alumnes es formaran en treballs auxiliars d'arqueologia o faran a través del taller d'ocupació subvencionat per l'INAEM i que des de la comarca del Matarranya feia 4 anys que demanaven. Pensàvem que era molt interessant per al territori perquè, a part de la formació que tindran acadèmica, doncs, hi haurà una formació sobre arqueologia no? i ens permetrà doncs, a diferents pobles de la comarca poder, poder fer prospeccions. La comarca del Matarranya destaca, entre altres coses, per tindre abrics rupestres i jaciments arqueològics importants, entre ells els túmuls funeraris i els poblats ibèrics. D'aquí que el territori aposti per esta formació. La zona de Massalló, Cala Seit, eh, pues la vall, Cretes, està molt estudiada, però tenim la part, la part, eh, la part del Tastavins, la part de que aquesta part està, eh, sabem que hi ha poblats, però no s'han estudiat mai, no s'han no fet prospeccions, i bueno, el de taller ens dona la possibilitat de fer aquestes prospeccions i saber de, de què tenim a una part més del territori. No? La part pràctica del taller té intenció de fer prospeccions a la zona alta del Matarranya. A Montroig i Rafels està previst fer rases arqueològiques a la Moratella, un poblat hivern que ha patit diferents espolis. També s'actuarà en una necròpolis que s'ha trobat al terme de la Portellada i fer alguna consolidació parcial a la vall de la Cabrera de Calasset, que és un dels jaciments ibèrics més recents que s'està recuperant. Des de la comarca del Matarranya aposten per recuperar i potenciar tot el relacionat en el món ibèric, ja que és un atractiu històric i turístic molt significatiu del territori. Al llarg dels últims anys ha anat creixent el públic que s'acosta fins al Matarranya per descobrir els diferents jaciments que hi ha repartits per la zona. Els veïns i visitants de Palanques ja poden gaudir de l'entorn dels antics llevadors. L'Ajuntament ha finalitzat l'adequació d'aquest espai que ha permès recuperar els antics llevadors i millorar els accessos a la font del xorret i la font vella. L'aigua palanque sempre ha estat molt important. És per això que des de l'Ajuntament es va decidir emprar part de l'ajuda del Pla d'Obres i Serveis de la Diputació de Castelló en la millora i recuperació de l'entorn dels antics llevadors ubicats al costat de la Font del Xorret i la Font Vella, la més antiga del municipi, unes construccions hidràuliques que daten del segle XVII. Eh, gràcies al Plan 135 de l'anualitat 2020 hem pogut fer una millora de la zona dels llevadors d'ací de palanques. Sí que és veritat que ara actualment els pues, llevadors no s'utilitzen, però bueno, sí que és en aquesta zona dels llevadors hi ha una zona de, de pícnic en barbacoa i després allà al costat també hi ha la font que és la, la, la forma més antiga d'ací de palanques, que date del segle d'assat. Llavors el que han fet en aquesta ajuda és fer millor els als accessos de, a la Font Vella perquè la gent pugui accedir millor i poder veure el que és la Font Vella i també millorat pues, el que són els llevadors, tant el que és la teulada, les parets interiors i exteriors, el que és el piso i la zona de barbacoa. Amb la finalització de les obres de millora als antics llevadors i la Font Vella, Palanque suma un atractiu turístic més. És una zona que ja, si els veïns ja ens agrada molt, per anar, pues, bueno, anar i passar una vesprada, per anar i fer, a fer un dinar i fer allí una, una torrada de carn i sí que és veritat que ve d'una zona que la gent que ve de, de, fora, de la comarca, i això també pues, sol baixar allí a fer a passar el rato i allí es va veure, un ratet. I és una zona, passa el barranquet pel costat, està la zona de Font Vella, és una zona molt bonica que, que s'està molt bé per disfrutar un ratet allí. La Font Vella, juntament amb la Font del Xorret i els Llevadors, són el lloc perfecte on passar l'estiu amb la família o amics voltats de vegetació on predomina el verd a l'estiu i estenyeix de marró i groc a la tardor. Un estudi de la Universitat de Lleida constata que 200 municipis catalans estan en situació molt vulnerable de despoblament. Pel que fa a les Terres de l'Ebre, la majoria d'aquests municipis del llistat se situen a la Ribera d'Ebre i a la Terra Alta. Els índexs de relleu rural conclouen que la renovació generacional passa per la immigració de joves d'origen estranger. Un estudi de la Universitat de Lleida dut a terme per Ignasi Aldomà i Josep Ramon Mòdol i encarregat per l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya constata que hi ha 200 municipis catalans en situació crítica de despoblament. Pel que fa a les Terres de l'Ebre, la majoria d'aquests municipis en major risc se situen a la ribera d'Ebre i a la Terra Alta. Aquest estudi analitza bàsicament dos indicadors, el de reemplaçament i el de potencial de creixement, per concloure que la renovació generacional ve sobretot d'immigració d'origen estranger. El creixement natural de Catalunya en general i dels territoris rurals en particular és que de manera natural, és a dir, la diferència entre naixements i de funcions, eh, no és suficient perquè creixin demogràficament aquests territoris. I, per tant, un factor molt important és poder atreure immigració de fora de Catalunya, ja sigui estrangera o des d'altres territoris eh, de l'Estat o d'Europa, perquè, diguem, perquè ajudin diguem, a repoblar aquests territoris. A més, Trepat ha explicat tres eixos principals que s'han de treballar per frenar el despoblament. Un són els serveis a les persones, val? que és clau tenir, diguem, a banda de, de, de metge i d'escola, diguem, tots aquells serveis que no són bàsics però sí que són essencials per a que una societat funcioni amb certa dinàmica. L'altre és facilitar que hi hagi oferta laboral, ja sigui en el municipi o a en l'entorn del municipi. I el tercer, que és molt important i que últimament està agafant una mica de revolada, és el tema de l'habitatge. Per poder acollir gent es necessita, es necessita tenir habitatge disponible i en molts llocs rurals aquest encara és un, és un tema que, que està per treballar. Dins el llistat dels municipis més vulnerables al despoblament, n'hi ha set de la Terra Alta i són la pobla de Massaluca, Bot, Caseres, La Fatarella, Arnes, Vilalba dels Arcs i Corbera d'Ebre. Pel que fa a la Ribera d'Ebre, en surten sis, la Palma d'Ebre, Ginestà, la Torre de l'Espanyol, Vinebre, Mirabet i Flix. També n'hi ha tres del Montsià, Godall, Freginals i La Galera, i dos del Baix Ebre, Pauls i Alfara de Carles. Els resultats de l'informe seran revisats i actualitzats anualment per seguir-ne la seva evolució. Cint Torres ha acollit aquest cap de setmana l'espectacle de circ Sofí de la companyia La Trup Malabó. L'obra ens compta a través de tres dones diferents situacions de l'univers femení, el treball, la reivindicació, la diversió, la germanor i la repressió, per a concloure amb un cant a la llibertat la companyia de teatre La Truma La Bo, creada en 1999 i formada per Marisa, Jara i Sílvia, ha aterrat aquest cap de setmana a Cintorres amb l'espectacle de Circ Sofí, que en 2020 va guanyar el Premi de l'Institut Valencià de Cultura com a millor artista de circ. Hemos querido compartir con, con el público de Cintorres un espectáculo que, que habla sobre la mujer y la libertad de la mujer, Con, ...con pequeñas escenas que, que se justaponen entre ellas... ...con el humor como elemento de unión y el clown... ...y bueno, pues nuestras, nuestras voces, sus maravillosas voces... ...y el conjunto de, de esta unión de las tres. L'humor, la música i el clown es fusionen en un espectacle... ...dirigit a tots els públics on es narra a través de tres dones... ...diferents situacions de l'univers femení. Se trata de dar un mensaje, ¿no? de, de un concepto de mujer. No, no es que Sofía a nadie en concreto, sino que se pretende un poco crear una imagen de, de una mujer libre, fuerte, que, que pueda hacer lo que, lo que quiera, lo que desee, sin que nadie la coaccione. Todo tamón público y muy entregada a la causa. Muy entregado. La verdad es que lo he disfrutado muchísimo. Eh, la niña que hemos sacado ha sido maravillosa. Una dulzura, verdad. Qué bonita ha sido. Jo m'he emocionat, crec que la gent també l'ha passat bé i que l'hem disfrutat tots. Amb l'espectacle de circ de la Trup Malabó de Betxí, Cinc reactivava la seva agenda cultural que arran la pandèmia s'havia hagut d'aturar. La Ràpita recuperarà en la festa de la plantada de l'arròs que no se celebrava al municipi des de la seva primera edició l'any 2019. Serà el dissabte 19 de juny a la seu de la Fundació Plegadís i els participants podran entrar al camp d'arròs a plantar i també participar en diferents activitats relacionades amb la tasca del Centre d'Educació Ambiental. En guany i per la pandèmia és obligat inscriure's i a hores d'ara gairebé s'han acabat les places. Amb restriccions, però la festa de la plantada de l'arròs de l'any 2021 es convertirà en un dels primers esdeveniments que es duen a terme a la ràpida dins de la nova normalitat. Qui acudeixi podrà plantar rosa amb les seves pròpies mans, tutoritzat per pagesos que des de fa molts anys duen a terme aquesta feina tradicionalment una jornada que el que fa és posar el delta eh, a l'abast de tothom, posar el delta eh, a l'abast de la ciutadania per a, per a disfrutar d'aquelles experiències tan autèntiques i tan identitàries del nostre territori, del nostre delta. Durant un mes tinguem festes cada cap de setmana, que és això el que pretenem, no? Però hi ha una sèrie de condicionants, cada municipi té el seu, calen -té el seu calendari, però ens esforcem tots per encaixar-ho i així eh, oferir, oferir un, una proposta atractiva, sobretot doncs, aquells que ens poden visitar. Al marge de la plantada, la Fundació Plegadis oferirà als participants activitats vinculades amb la tasca que es realitzen des del centre. Finalment, un taller de cuina i la degustació dels plats clouran la jornada. L'anellament d'ocells, el ciment que fem amb tortugues, un projecte que encara no hem pogut fer la presentació, com és el projecte que fem treballem amb totes les espècies de mussols de Catalunya, poder explicar la seva biologia, la seva funció com a com a depredadors d'aquests ecosistemes, i tot un conjunt d'activitats lligats a la dinàmica pròpia de la, de la Fundació. La festa és dur a terme a la seu de la Fundació Plegadis, a la Ràpita, el dissabte dia 19 de juny, i per tal d'evitar aglomeracions, és necessari inscriure's prèviament a un dels tres torns repartits entre les 10 del matí i les 12 del migdia. La convocatòria ha tingut tant d'èxit que a hores d'ara només queden places a la primera tanda, mentre que el taller de cuina ja s'ha tancat. Aquesta és la segona festa de la plantada de l'arròs que se celebra al Delta de l'Ebre en guany, juntament amb la d'Amposta, però la previsió és que per la festa de la cega hi participin els sis municipis habituals, l'Empolla, del Tebre, Sant Jaume d'Enveja, Amposta, la Ràpita i l'Aldea. Adam Raga va començar el Mundial del Trial GP 2021 firmant dos podis. A la cita inaugural celebrada a la localitat italiana de Tolmezo va ocupar la segona posició la primera jornada i va ser tercer el segon dia. La localitat italiana de Tolmezo va acollir la primera cita del Mundial de Trial GP 2021 que va constar de doble prova. A la primera jornada, l'Uddeconing Adam Raga va pujar al podi firmant la segona posició per darrere de Toni Bou. El pilot de Piera va ser el vencedor per un punt a la màxima categoria, on Raga va fer una segona volta espectacular. Cal recordar que Bou no ha pogut entrenar l'últim mes a causa d'una lesió a la cama. D'altra banda, diumenge es va disputar al mateix escenari una altra prova en la que Raga va ser tercer, per darrere del japonès Takahisa Fujinami, que va guanyar la prova, i de Toni Bou, que va ser segon. En estos resultats, Bou ocupa la primera posició de la general del certamen mundialista en un total de 37 punts, per davant de Raga, que és segona en 32, i de Fujinami, que ocupa el tercer lloc en 29. La propera cita del Mundial serà el Gran Premi de França, que es disputarà a Xerat, el proper dia 3 de juliol. I fins ací sí, l'informatiu al dia Territori Senya d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 15 de juny. Que tinguen una molt bona nit.